Les petites accions fan que els grans projectes tinguin èxit. Aquesta és la idea que s'ha volgut transmetre amb motiu de la presentació de la millora de la ruta del Ter a l'alçada del Pont del Carbur, a cavall de Sant Pau de Segúries i Camprodon. La voluntat és la de garantir la seguretat dels usuaris tenint en compte la proximitat de la C-38. S'han invertit 5.000 euros perquè la Fundació MAP executés l'actuació. El Consorci del Ter ha comptat amb el suport econòmic d'Aigües de Vic i la Fundació Girbau. També s'ha remarcat la col·laboració d'un propietari privat via conveni i dels dos ajuntaments. Per tant, si podíem evitar creuar aquest punt i haver de passar per la carretera, doncs amb aquesta inversió hem aconseguit passar en paral·lel entre el municipi de Camprodon i el municipi de Sant Pau de Segúries. L'obra ha sigut d'uns 5.000 euros i després també cal sumar tota l'execució del projecte, el personal del Consorci del Ter i la senyalització. Els consistoris han agraït la sensibilitat del Consorci per potenciar la ruta del Ter al seu pas per la vall de Camprodon. Va destinada a turistes i visitants, segur que els primers beneficiats per proximitat i per comoditat serem a la gent del territori. I esperem doncs, comptar amb el recolzament, que no en queda cap dubte que serà així, del Consorci, i per la nostra part hi posem tots els mitjans que siguin necessaris per tal de mantenir-lo i anar-lo millorant al llarg dels anys. El Consorci del Ter va invertir l'any passat més de 55.000 euros per millorar diversos punts de la ruta, que compta amb més de 200 quilòmetres entre 7 cases i l'Estartit.